tranquils en això. Passem a la següent pregunta, sisplau. Nosaltres, des de la Plataforma Universitària pel Català, voldríem també parlar sobre el punt 5, el funcionament dels serveis de la comunitat universitària. Si entenem que la universitat és un servei públic, per tant entenem que tenim el dret a utilitzar el català en tot moment, igual que també té dret el professor a escollir la llengua de la docència. Per tant, li estem demanant, vostè es va desvincular de l'acord del CIC, o almenys potser dirà que no es va desvincular, però l'Infacto s'ha desvinculat, actualment no l'està complint, no està demanant cap acreditació de llengua catalana al professorat fix de nova contractació, el PDI. Llavors nosaltres voldríem arrencar-li un compromís, ja que no està predisposat vostè a demanar d'entrada, perquè segons vostè el català seria la reixa de la nostra presó, una cosa així que vostè va referir l'altre dia a la reunió, doncs si tindria alguna manera que els professors acreditessin el nivell de català passat un període de temps que podrien ser 2 anys, i després, això estem parlant del professorat fix en la contractació de funcionaris, i després tindrien incentius econòmics en el tram de docència per tal de passar-se el català a l'hora de fer les classes. I després, per una altra banda, en els professors assistents, que ara estan guanyant importància i rellevància en el Banc de Bologna, doncs si en el programa FIDO de formació tindrien un curs obligatori també de català abans de començar el curs, per garantir com a mínim el dret dels estudiants a utilitzar la llengua catalana, que entenem que és un servei de la comunitat universitària i la llengua. En el programa FIDO ja és establert, hi haurà, per tant, un curs obligatori de català per a les persones que no saben català i han de fer les pràctiques als estudiants perquè tinguin almenys, siguin capaços almenys de comprendre el català. Oral i escrit, sí, però a FIDO sí. Segon, també estem disposats a estudiar, perquè això no es pot fer immediatament, no depèn només de nosaltres, per estudiar la generació d'incentius perquè les persones que ja porten un temps entre nosaltres acreditin un coneixement de català més elevat, que és la pràctica, que jo fa molt temps que dic, que fan altres llengües minoritàries al món, com pot ser Holanda o Dinamarca o Suècia, etc. I sí, això ens comprometem a començar a treballar en aquesta línia. De fet, ja hi hem estat treballant. I de fet, jo insisteixo en una cosa. La Universitat Pompeu Fabra és la universitat catalana amb més gent de fora de Catalunya entre el seu professorat. I a la vegada és on més gent de fora de Catalunya ha estat disposada a aprendre el català i ha estat disposada a usar el català en les seves activitats acadèmiques, amb molta diferència. No ens hem degut equivocar tant. No ens hem degut equivocar tant en la política que hem fet. Aquesta política ha portat a que més gent de fora conegui la cultura catalana i aprengui el català. I aprengui el català i, per tant, digui fora que és possible viure a Catalunya, que és possible venir, que això mereix la pena. No ens hem degut equivocar tant. Jo és l'únic que dic. És a dir, altra vegada pel nivell C, només una cosa. És una història massa llarga, però només una cosa. Nosaltres hem dit la comissionada públicament va dir que la Pompeu Fabra públicament va dir això. Ja compleix aquest acord, que no cal que faci res. Doncs deixem-ho així. Si el compleix, el compleix. Rèplica breu. Sí, però estem parlant de que vostè seria predisposat a agafar un compromís que ha passat un període de temps determinat que es fixaria i es negociaria, doncs que els professors fixes estiguessin obligats a acreditar un nivell de català, seria o no seria disposat, i després a quines mesures pensaria prendre vostè de cara a garantir els drets lingüístics dels estudiants del postgrau que actualment no tenen cap dret lingüístic, són catalanoparlants, entenent que estem parlant si m'entenen. A veure, són dues coses diferents. Jo me comprometo, no me comprometo a posar l'obligació, perquè tampoc no me comprometo amb això, però me comprometo a tractar de posar els mitjans per tal de garantir que els nostres professors tinguin un coneixement suficient, no només de comprensió, suficient del català passat uns anys. En això me comprometo. A vegades s'aconsegueixen més les coses generant incentius que posant obligacions. Per tant, com això és la meva obligació i jo sé quin és el Consell de Govern de la UPF, deixeu-me una mesura que el Consell de Govern pugui aprovar, no una mesura que el Consell de Govern rebutgi directament. I jo crec que aconseguirem millor els objectius que juntament compartim. En el postgrau, ho hem dit, això. En això sí que ens passa igual que a Suècia, a Dinamarca, a molts vosaltres, al Mat Erasmus, ja ho sabeu. El postgrau, amb alguna excepció d'alguna cosa més local, el postgrau serà cada vegada més en anglès i en castellà, les llengües grans del món. Serà així el postgrau. Això, si volem que els nostres postgraus siguin coneguts al món, si volem que més gent apreciï i estimi la cultura,